Vinc de Fageca. De Cocentaina. Benilloba. Benialfaqui. Vinc de la Vall Gallinera del Patró. Vinc de Milleneta. Callosa d'en Sarrià. Són alguns dels pobles que avui s'han reunit a Benillup, al comtat, en el segon aplec pel territori. L'objectiu, trobar solucions a un gran problema, el despoblament i una amenaça, els grans incendis com el d'est estiu a la Vall d'Ebo, que va cremar més de 12.000 hectàrees. Marc Gomar, bona vesprada, conta'ns. Doncs tenem més d'un centenar de propostes concretes per a respondre a 7 grans reptes: el despoblament, el sistema agroalimentari, la transició ecològica, la vertebració territorial, la gestió forestal, la innovació i la dinamització econòmica o la governança. Propostes sorgides des dels propis habitants del món rural com a millors coneixedors de la seva realitat i que pretenen que s'apliquen en les polítiques dissenyades des de Madrid, València o Alacant. Per això en este plec han reunit 12 experts per tal d'escoltar i atendre les experiències i els suggeriments de més d'un centenar de persones arribades de diferents pobles i comarques de l'interior. Hi han participat llauradors, caçadors, emprenedors, professors universitaris, bombers i polítics com el diputat d'Emergències Javier Sendre o el conseller d'Economia Rafael Climent. Un brainstorming rural amb la intenció de revertir la tendència actual per a sembrar el futur. L'incendi del mes d'agost cremà 12.000 hectàrees, afectà 24 nuclis de població en 15 municipis de la Marina Alta i el Comtat. Justament este aplec està enfocat arrel de l'incendi que va haver aquest estiu, perquè jo crec que els pobles hem de recuperar el protagonisme. Moltes voltes el que els falta als polítics és preguntar als pobles què necessitem. Per això l'aplec no és una conferència ni una consulta política. Hi ha polítics de tots els colors i institucions, però per una volta estan ací per a escoltar el que diu la gent. La participació de tota la gent de tots els poblets hi ha un fum d'idees, no? Hem de lluitar tots una miqueta per evitar el despoblament de la nostra comarca, perquè la veritat és que està prou fotuda. I resulta que esta zona deu d'estar més poblada de lo que està. 12 ponents, quasi tots habitants de la zona, plantegen també necessitats i solucions sobre l'agricultura i els incendis. Mentre s'ha mantingut més o menys viu, està garantint, per exemple, el fet que si es produeix qualsevol tipus d'incendi forestal, es puguen donar tallafocs en estos bancals cultivats. Com a bomber, assabentar-me de la inquietud de la gent. Sobre com enfocar els negocis. Arbequina pots trobar-la en tots els països del món, Nova York, Xina, Estats Units, però oli de Villalonga, Blanqueta, Fafarenca, sols vas a trobar-lo, sí. Ja que vendre això, som únics. Sobre el turisme rural. Un turisme que estime la natura, que estime els pobles, s'ha de treballar en una clau de cada poble, treballar en el seu poble. Tenim que pensar que som un tot. Idees de tot tipus dirigides sobretot als polítics. Almenys un de cada 3 hauria de ser un resident en un poble de menys de 1.000 habitants i això canviaria que les Corts Valencianes, per exemple, tingueren una sensibilitat que avui no existeix. L'aplec inclou la lectura d'un manifest que conté en gran la frase «Estem farts d'anys d'abandonament».